Doncs el millor disseny que es fa ara a casa nostra queda recollit a l'exposició anual del FAT, el Foment de les Arts Decoratives. A l'edició d'enguany hi han participat prop de 3.000 professionals del disseny gràfic, industrial i artesanal. Una catifa feta amb soles d'espardenya. Una cadira que estalvia espai perquè a la pràctica en són dues. O una etiqueta que distingeix envasos per a invidents. Són alguns dels millors dissenys d'aquest any, segons el FAT. El Foment de les Arts Decoratives el formen 5 associacions privades i el seu reconeixement suposa tot un trampolí per a les empreses que hi participen. Són productes que destaquen per la renovació dels seus materials. Por ejemplo, no diseñar una alfombra, sino diseñar algo para pisar. Hacen las pisadas como si se tratase de alpargatas y luego las cosen con una cuerda. D'altres destaquen per la seva innovació conceptual. Volíem fer una cadira diferent, perquè al mercat n'hi ha moltes i volíem fer-ne una de ben diferent. I la idea d'aquesta cadira, com que són dues cadires realment inseparables, doncs vam considerar que es podien dir Romeo i Juliet, que és la parella d'amor per excel·lència. Aquest marcador de llaunes pensat per invidents li ha valgut a la Marion Frey la medalla d'or al millor disseny industrial. Vam reconèixer a partir d'un tacte el que és el contingut de les llaunes i de les tetrapacs. Vam reconèixer, per exemple, que aquesta llauna és Fanta i no ho han d'obrir, la llauna, per provar-ho. Les obres, tant de finalistes com de guanyadors, es podran veure a la seu del FAT fins al 22 de setembre.